Llavors, avui la reunió ha sigut molt positiva perquè després de la cata de pans que hem provat, amb la combinació de les cerveses, inclús amb el pa que hem provat i la nostra carn d'hamburguesa de Paco Meren, doncs hem vist que són molt compatibles i que tenim moltíssima d'aprendre i d'agafar sinergies d'Europastry en aquest sentit, no? Perquè el que volem fer doncs, és aprofitar o tenir aquest projecte de reaprofitament del que es desperdicia del pa d'Europastry i nosaltres amb això poder fer pa o cervesa amb pa. I també al revés, no? El bagaç que ens sobra de la cervesa, que Europastry ens pugui fer el nostre propi pa, que això és molt difícil també, no? I al final això t'ho pot fer una gran companyia, no? I d'això estem molt satisfets. Per què? Perquè al final és un valor afegit, sempre dic que un negoci es diferencia dels petits fins als grans detalls, i si no tens valors afegits, la teva competència al final el que fa és copiar-te i ràpidament se't menja, no? I a partir d'aquí, ara arrencarem aquest projecte que tenim de fer cervesa amb pa, de sobres que els hi sobra de la fabricació, i nosaltres segurament aprendrem altres coses i podrem encaminar un nou projecte, no? I segurament farem coses molt positives. I això és amb la sensació que ens quedem, no? I també, com a últim, poder dir que de Paco Meren, que és la marca que hem creat per delivery tot el menjar que fem, sobretot amb hamburgueses i pizzas, doncs que segurament tindrem una petita botiga de producte artesanal, ja sigui d'un pa, d'Europastry, i també de pa fet amb bagàs, i que puguem portar a casa al nostre client, no? I al final de totes les coses que s'aprenen, no? I podem dir que sempre la necessitat crea ingent, en aquest sentit.